Hola, molt bona tarda. Entre avui i demà, més de 2.000 alumnes terrassens de 6è de primària s'examinen de català, castellà, llengua estrangera i matemàtiques. Aquest any hi ha dues novetats, però s'avalua l'expressió escrita en anglès o francès i es canvia la manera de puntuar. Els hi expliquem de seguida abans altres titulars d'avui dimarts 7 de maig. Tot i baixar a Catalunya i a la resta de la comarca, l'atur a Terrassa augmenta en 65 persones i es situa en els 24.513 desocupats. La Generalitat ha obert un expedient informatiu a Mútua de Terrassa per haver cobrat 9.000 euros a un malalt per una operació. La investigació s'ha iniciat gràcies a la denúncia feta pel pacient. Aquest divendres, els terrassencs Sense Sal han presentat en concert el seu segon disc, El mur encara és alt, al Centre Cultural. El directe ha comptat amb la col·laboració de músics externs a la formació. Durant dos dies, entre avui i demà, més de 70.000 alumnes catalans, un 2.000 a Terrassa, fan les proves d'avaluació de 6è de primària. Per cinquè any consecutiu, es fa aquesta prova que mostra les competències i coneixements bàsics que ha d'haver adquirit l'alumne al final de l'educació primària per poder seguir amb normalitat el currículum de l'ESO. Aquest any, però, hi ha dues novetats. Són els 25 alumnes de 6è de l'escola Andersen. Formen part dels 2.100 estudiants terrassencs que aquest dimarts i dimecres fan la prova de competències bàsiques. S'avalua el nivell de català, castellà, llengua estrangera i matemàtiques. A tot Catalunya participen més de 70.800 nois i noies. L'examen, que se celebra per cinquè any consecutiu, ha començat amb la prova de català. Inclou un dictat d'un text de Gemma Lienas i preguntes de comprensió sobre dos fragments més, un de Emili Teixidor i l'altre sobre el Moixinc. A segona hora del matí s'avalua el nivell de matemàtiques. Una de les novetats és que per primera vegada inclou l'expressió escrita en llengua estrangera per incrementar el nivell d'exigència. Aquesta prova i la de castellà s'han programat per dimecres. L'expressió escrita en anglès o francès és el que més preocupa els nois i les noies. Perquè per la gramàtica i l'ortografia, no sé. Ens han fet unes proves una miqueta més complicades, la redacció en anglès, es deia, i tot això m'imagino que farà doncs, que els nanos estiguin més nerviosos, però tenim un 6è aquest any molt bo, la veritat és que és un curs molt maco, i jo crec que tiraran endavant i trauran un bon resultat, jo crec que sí. La redacció en llengua estrangera, majoritàriament en anglès, serà corregida per professors específics. Però aquest any l'anglès el corregirà un professor específic de la matèria. També s'incorporen per primer cop quatre nivells d'avaluació de cada competència. Mentre que en edicions anteriors els nivells eren alt, mitjà o baix, ara els nivells són alt, mitjà baix i baix. L'objectiu és acostar-se a les proves PISA que avaluen els alumnes en sis nivells. Un total de 2.165 centres educatius d'arreu del país fan l'examen. Les proves estaven previstes inicialment pel 8 i 9 de maig, però finalment s'ha canviat la data per tal de no interferir en el dret de vaga del professorat. L'aturada està prevista pel dijous. Després de molts mesos d'atur, l'atur ha baixat a Catalunya. En canvi, a Terrassa ha tornat a pujar. El mes d'abril va tancar-se amb un increment del 0,3%. Ara el nombre d'aturats a la ciutat supera els 24.500. Tot i baixar a Catalunya i a l'Estat, l'atur a Terrassa augmenta en 65 persones i se situa en les 24.513 persones que busquen feina. Això representa un increment del 0,3%, quatre dècimes per sota del mes anterior, que va augmentar en un 0,7%. Com a la resta del país, i contràriament al que passa a Terrassa, l'atur també baixa a la comarca en 563 persones, i ara al Vallès Occidental hi ha 87.550 aturats, un 0,6% menys que el mes anterior. En l'últim any hi ha a Terrassa 1.747 persones més que busquen feina, un 7,7%, i la taxa d'atur global se situa en el 21,56%. En els últims 12 mesos, a la comarca hi ha 3.964 persones més a l'atur, un 4,7% més, i la taxa se situa ara en el 18,47%.
A Catalunya l'atur ha baixat en més de 7.000 persones que permeten rebaixar la taxa en un 1%, però encara hi ha uns 657.000 aturats. En el conjunt de l'Estat, aquest mes d'abril han sortit de l'atur més de 46.000 ciutadans i el nombre de persones que busquen feina se situa ara per sota la xifra psicològica dels 5 milions. La patronal vallesana, la CECOT, ha dit que tot i valorar positivament el decreixement de l'atur, recorda que cal desenvolupar les mesures de la reforma laboral i polítiques actives d'ocupació per a la reactivació empresarial i econòmica. La patronal recorda que des de fa un any a Catalunya l'atur ha augmentat en més de 21.000 persones i alerta que ho continuarà fent fins a finals d'any. Terrassa genera cada vegada menys residus. Per primer cop a la ciutat, la brossa ha baixat del quilo per habitant i dia. L'any 2012 la xifra va reduir-se en un 7,69% respecte al 2011. Els terrassencs i les terrassenques van generar el 2012 unes 73.400 tones de deixalla, 6.100 menys que en l'exercici anterior, un 7,69% menys. La tendència a la baixa es va iniciar el 2006. Per primera vegada s'ha rebaixat el quilo per habitant i dia. En concret estem a 0,93. Sempre hem estat una miqueta per sota Terrassa, eh? I devem estar de les ciutats, diguem-ne, més baixes de Catalunya, perquè baixar del quilo, diguem-ne, és bastant significatiu. Les dades serien positives si la crisi i la davallada del consum no fossin les responsables directes de la reducció de les deixalles. El percentatge de residus separats en origen també baixa unes dècimes cada any des del 2008 i se situa en el 32,40%. I un altre factor que es constata és la recollida no reglada, és a dir, que la gent s'emporti algunes fraccions ja dipositades als contenidors per vendre-les. Un fenomen que ja és una realitat a Terrassa i a la comarca. Així, el 2012 i a tot el Vallès es van recollir 249.600 tones de deixalles, 20.300 menys que el 2011. Representa una davallada del 7,52%. Aquestes dades es remunten als nivells de l'any 2000, però llavors vivien al Vallès Occidental 120.000 persones menys. Cada vallesà i vallesana va generar poc més d'un quilo de deixalles cada dia. En 12 anys la ràtio ha caigut un 20%. La davallada també afecta la recollida selectiva, baixant les aportacions en totes les fraccions menys en el tèxtil, que creix. Les baixades més importants es registren en el paper cartró i en els voluminosos. Creiem que aquestes dues dades, l'evolució d'aquestes dues dades, també està íntimament lligada a la situació econòmica. En aquest cas, per el que significa de reaprofitament o de recaptació de diferents col·lectius respecte a aquests materials. Amb tot, el 64% de les deixalles de la comarca no es reciclen. Per tant, segons els experts, el repte és millorar la recollida selectiva i acostar-nos a la mitjana catalana, que se situa en el 40%. Al Vallès aquest indicador és del 35,64% i a Terrassa del 32,40%. Per la seva part, el Centre de Tractament de Residus del Vallès va recollir 146.500 tones de fracció provenents de 14 municipis el 2012. Aquests residus se sotmeten a diferents processos de selecció i recuperació i només un 56% acaben al dipòsit controlat. El Departament de Salut de la Generalitat està investigant Mútua per haver cobrat 9.000 euros a un pacient per una operació. El cas, fet públic per la ONG Sicom Televisió, ha destapat altres presumptes cobraments il·legals als hospitals concertats de Catalunya. La Generalitat ha obert un expedient informatiu a l'Hospital Mútua de Terrassa per haver cobrat 9.000 euros a un malalt. El Departament de Salut investiga les possibles irregularitats arran de la denúncia feta per un pacient, Justiniano Villarán, que va ser operat a Mútua d'una contractura que afectava el nervi ciàtic. La ONG Sicom Televisió ha fet públic un vídeo en el que posa de relleu les presumptes pràctiques d'un metge de Mútua, Juan Luis Maestro de León, que hauria cobrat suposadament 6.000 euros en aquesta intervenció quirúrgica. El metge va al·legar posteriorment que els instruments que va utilitzar l'operació eren seus. El reportatge en qüestió pretén mostrar que en els hospitals concertats catalans podria haver-hi una xarxa de cobraments il·legals per permetre l'accés als serveis de la Seguretat Social. El vídeo recull els testimonis del pacient operat i del seu germà, Francisco Villarán. O tengo que decir que
que esta clase de operaciones yo no las hago por la Seguridad Social, porque es que la Seguridad Social no tiene herramientas especiales para efectuar dicha intervención. Bueno, ¿y cuánto cuesta esto? Pues esto cuesta, entre la clínica y mi honorario, 9.000 euros. Des de l'operació, els germans Villarán s'han entrevistat amb representants de Salut i han denunciat aquesta pràctica tant a Mútua com al Col·legi de Metges. L'associació Parkinson Ara ha celebrat aquest dilluns a la tarda la seva segona conferència. Sota el títol Conviure amb la malaltia del Parkinson, el doctor Miquel Aguilar i Barberà, cap de servei de neurologia de la Mútua, ha explicat aspectes relacionats amb la primera fase d'aquesta patologia. Durant la xerrada a la Biblioteca Central s'ha tractat com identificar les primeres complicacions lligades a aquesta malaltia, al seu tractament, quines són les millors actituds a prendre en cada moment, les formes d'optimitzar el dia a dia i gaudir d'una bona qualitat de vida i els canvis en el tractament i els beneficis que se'n poden esperar. Tot amb l'objectiu de poder seguir desenvolupant una vida normal a la feina, amb la família i també amb els amics. La tercera conferència es farà el dimarts 18 de juny, també a la Biblioteca Central. Nova edició de Voluntaris d'Intercanvi Cultural, una iniciativa engegada fa 3 anys per l'Ajuntament de Terrassa i que busca millorar la convivència a la ciutat. Els participants fan activitats conjuntes i aprenen altres llengües i cultures. L'Ajuntament impulsa la tercera edició de Voluntaris d'Intercanvi Cultural, un programa en el que hi participen terrassencs de diferents orígens per fer activitats conjuntes i compartir interessos i aficions. L'objectiu és fomentar un major coneixement entre persones de diferents cultures perquè es coneguin millor i comparteixin espais de trobada. Aquest any s'han afegit a la iniciativa l'entitat Proyecto Local amb el finançament de la Fundació La Caixa. Tot plegat ha de contribuir a millorar la convivència a tota la ciutat. La persona creix quan coneix altres cultures i també moltes vegades que tenim molts bulos, doncs, bueno, aquests queden bastant aclarits en el sentit de que quan coneixes la cultura saps que tu pots ensenyar, però també et poden ensenyar moltes coses. Aquest dilluns a la muntanyeta de Vallparadís ha tancat la segona edició del programa intercultural, en el que hi han participat 41 persones de 13 nacionalitats diferents, tan llunyanes i tan pròximes entre si com l'Equador, Canadà, Marroc, Brasil o l'Índia, entre d'altres. Mica en mica ens anem coneixent tots i conviure amb més tolerància i amb més respecte de les normes també, perquè moltes vegades els conflictes que podem tenir, que no és aquí, que són els barris i tal, són per desconèixer les normes de la nostra ciutat. El primer any de Voluntaris d'Intercanvi Cultural va reunir a 35 persones que van obrir el camí a l'intercanvi d'experiències i de costums. Avui els esports els obrim en bàsquet i és que els equips agarens podrien pujar de categoria la temporada que ve. El Sant Pere Solmania ja té la plaça assegurada després d'una nova victòria contra el Viladecans. El natació i l'esfèric també tenen possibilitats, però encara han de jugar la promoció d'ascens. La temporada vinent hi haurà com a mínim un equip agarenc a la Copa Catalunya, la màxima categoria del bàsquet català. Aquest diumenge el Sant Pere Solmania ha assolit l'ascens de forma matemàtica després de guanyar per 45-74 a la pista del Viladecans, assegurant-se així el segon lloc del seu grup a la primera catalana. Tot i vèncer per 29 punts de diferència, el conjunt de Xavi Camacho li ha costat entrar en el partit. No ha estat fins al tercer quart quan els seus jugadors s'han alliberat de la pressió i han exhibit la seva millor versió, deixant sense opcions el seu rival. La celebració per l'ascens tindrà continuïtat aquest proper dissabte al Casal, en l'últim compromís dels agarencs en la fase regular davant el Molins. S'ha endarrerit l'hora del partit a 6:45 de la tarda, ja que abans els equips inferiors del club homenatjaran la primera plantilla. Després de Gavà i Sant Pere, l'altre equip del grup que podria pujar de categoria és el Club Natació Terrassa. Els de Vicente Gómez s'han assegurat jugar la promoció d'ascens de tercers al derrotar per 71-67 l'esfèric. El derbi ha estat molt equilibrat amb domini dels de Manel Blanco en els dos primers quarts i resposta ràpida dels locals a la represa. La victòria no s'ha decidit fins als darrers 2 minuts, producte de la precipitació dels visitants en atac i del major encert de natació des de la línia de tir lliure. L'esfèric, doncs, acabarà la temporada en quarta posició i jugarà també una promoció d'ascens, tot i que no té plaça assegurada en la superior categoria. A les darreres temporades, els quarts classificats han acabat pujant si s'ha produït alguna renúncia.
I en bàsquet femení, derrota inesperada del natació davant la JetB. Les noies de Marc Comelles ho tenen ara una mica més complicat per jugar la fase d'ascens i no podran perdre cap dels dos partits que els queda per acabar la fase regular. En canvi, l'equip de Germán Simón surt dels darrers llocs de la classificació i lluitarà per la permanència. Si el Natació i Instituts Odontològics volia jugar la fase final d'ascens a la Copa Catalunya Femenina, aquest passat diumenge ha donat un pas enrere en perdre el derbi davant la JetB per 66-61. Per contra, la victòria permet al conjunt de Germán Simón sortir de la zona de promoció de descens. El Natació ha dut la iniciativa en els dos primers quarts, gràcies a una bona defensa i sense complicar-se la vida en atac. Però l'equip de Marc Comelles no ha sabut trencar el partit, ha donat opcions al seu rival i la JetB no ho ha desaprofitat a la represa. A poc a poc, les locals han anat creient en les seves possibilitats i han frenat l'atac visitant gràcies a una bona pressió en defensa. Un parcial de 13-0 en el darrer període ha estat clau per la victòria de la JetB. A dues jornades per al final de la fase regular a la primera catalana, el Natació, que ocupa la quarta posició, no pot perdre cap partit i ha d'esperar el que facin els seus rivals, Collblanc i Lleida, per optar al segon lloc. Precisament, les lleidatanes seran el seu proper rival diumenge al pavelló del Bonaire. Per la seva banda, la JetB visita dissabte el Club Natació Sabadell. Un triomf li asseguraria la permanència, si no, s'ho podria jugar tot en el darrer partit a casa davant el Sant Just. Continuem parlant de bàsquet, concretament del 13è torneig Ciutat de Terrassa de bàsquet femení organitzat per la JetB aquest cap de setmana. Una competició que s'ha emportat el Ros Casares en categoria mini i el Ponce Valladolid en preinfantil. Els dos equips de la JetB han finalitzat en novena i dotzena posició. Ros Casares en categoria mini i Ponce Valladolid en preinfantil han estat els equips guanyadors de la 13a edició del torneig Ciutat de Terrassa de bàsquet femení que ha organitzat la Joventut Esportiva Terrassa entre divendres i diumenge a Can Jofresa. Les finals de totes dues categories han estat molt igualades, fruit de l'alt nivell competitiu. En mini s'ha resolt a favor del Ros Casares per 47-40. Les valencianes, que havien superat el Maristes de Girona en semifinals, han derrotat el Joventut de Badalona en el partit on es decidia el títol. La penya, que s'havia desfet en semifinals de l'Alameda Osuna de Madrid, ha oposat resistència, però en els darrers minuts el Ros Casares ha estat més encertat. Ha completat el podi l'Alameda Osuna. Els dos equips de la JetB han finalitzat en novena i dotzena posició, respectivament. En categoria preinfantil, el títol se l'ha endut el Ponce de Valladolid, després de superar en la final l'Estàdium Casablanca per 50-42. El Ponce ha tingut en semifinals un dur oponent, la JetB, mentre que les aragoneses s'han desfet del Joviat La Salle. La final ha estat molt equilibrada i no s'ha resolt fins als darrers minuts. El conjunt agarenc ha finalitzat en quarta posició, en perdre la final de consolació amb el Joviat. Un torneig que ha estat tot un èxit per ambient, nivell organitzatiu i qualitat dels participants. Valorem positivament el torneig, ja pots veure tota la gent que ja l'agrada, la implicació de tots els equips, l'assistència d'equips de fora de Catalunya, tot i els moments econòmics en què ens trobem, vull dir, una valoració molt positiva. La jugadora del Ros Casares, Elsa Cabrera, en mini, i la de l'Estàdium Casablanca, Raquel Terrer, en preinfantil, han estat escollides millors jugadors de la competició. En el cinquè ideal del torneig s'han inclòs dues jugadors de la JetB, Mireia Comas i Clàudia Garcia, en mini i preinfantil, respectivament. I tanquem els esports amb la primera edició de l'European Mamis Hockey Festival, que ha reunit a la Gara una vintena d'equips d'arreu del món. Durant el cap de setmana s'hi han disputat més de 100 partits amb l'objectiu de gaudir d'aquest esport. Després de passar moltes hores a les grades veient els seus fills jugant a hockey, ara són les mares les que s'han animat a practicar aquest esport. El primer equip a Catalunya es va formar al Club de Polo de Barcelona, però l'EGARA ha estat qui ha impulsat el primer European Mamis Hockey Festival, que ha tingut lloc aquest cap de setmana. Ha reunit fins a 20 equips diferents d'Argentina, Alemanya, Bèlgica i Canàries, i no hi han faltat els catalans, l'Atlètic, l'EGARA, el Júnior, el Polo, el Barça i el Catalonia. Nosotros hemos escrito a todas partes del mundo, pero claro, fue muy poco tiempo, fueron 5 meses nada más, ¿sabes? Entonces mucha gente nos las escribió de Estados Unidos, de Australia, de Canadá, de Argentina, cantidad, porque fue donde empezó el Mami Hockey en el año 87, ellas fueron las creadoras en Argentina. Entonces, claro, a toda esta gente le tenemos que dar la oportunidad, que el próximo año tengan tiempo, prácticamente yo creo que más o menos en septiembre se largará la nueva inscripción. Y ya desde ya todos estos mismos clubes van a estar aquí.
digamos, y lo que nos llevamos en el corazón es esto. Des de divendres fins a diumenge s'han disputat més de 100 partits de mitja hora cadascun. La majoria de jugadores s'acaben d'iniciar en el hoquei i es potencia l'aprenentatge progressiu més que no pas l'experiència. Cada equip pot tenir com a màxim dues exjugadores. Des del primer moment hem dit que l'important no és saber jugar a hoquei, sinó disfrutar fent-ho. És una iniciativa bueno, per dones de més grans de 35 i que hem trobat una segona joventut amb tot aquest torneig i amb tot aquest festival. És bàsicament disfrutar jugant a hoquei, disfrutar fent esport. L'organització s'ha encarregat de totes les gestions, des d'anul·lar els partits convocats dels equips oficials del club per disposar de totes les instal·lacions fins a les reserves en els hotels pels clubs estrangers i el transport fins l'Egara. La feina dels jugadors i entrenadors ha estat imprescindible, que han arbitrat els partits disputats. Com si es tractés d'uns Jocs Olímpics, també s'ha instal·lat al Village, amb parades de roba i productes de merchandising oficials i una barra de bar per dinar i, sobretot, prendre gin tònics i mojitos. Els terrassens sense sal han presentat a Terrassa el seu segon treball, El mur encara és alt, un disc amb 12 temes de pop folk que s'han pogut escoltar aquest divendres al Centre Cultural. Els terrassencs sense sal han presentat en concert el seu segon disc, El mur encara és alt, al Centre Cultural. El directe ha comptat amb la col·laboració de músics externs a la formació. El seu primer treball, Tardes de sol i préssecs, va suposar el seu debut en el món de la música, amb 10 cançons intimistes, lleugeres i divertides. Després de 2 anys presentant aquest primer disc i amb gairebé 1 miler de còpies venudes, Sense Sal ha escollit Terrassa per presentar el seu segon disc, El mur encara és alt, que compta amb 12 temes nous que segueixen un estil poc folk més europeu, carregat d'instrumentalització. Aquest segon disc és molt variat, sí. I hi ha punts molt poperos i llavors hi ha punts molt folk. Bé, nosaltres tenim referents més com Of Monsters and Men, per exemple, és un referent, o els Mumford, que estan tan de moda ara. Però no sé, és com un poti-poti, però sí, pop folk més aviat. Amb integrants d'entre 16 i 21 anys, la jove formació ha actuat en diverses sales de concerts i festivals i ha guanyat diversos premis. Abans de Terrassa, El mur encara és alt s'ha pogut escoltar a Madrid. Bé, és un títol que teníem pensat des del primer disc i ens va fer gràcia per agafar aquesta frase per fer-la al segon disc. I jo crec que la gràcia d'aquest títol és que pot tenir moltes lectures, tant positives com negatives, i cadascú se la pot fer seva. I llavors, a partir d'aquí, vam considerar que era un bon títol i per fer aquest segon disc. Sense Sal és un grup de pop folk format per 8 amics de Terrassa i Rodalies que van crear el 2009 els germans Ignasi i Martí Cabanes. L'Associació d'Artistes Visuals de Terrassa ha inaugurat l'exposició Format Domèstic a la Casa Soler i Palet. Es fa per segon any consecutiu i la venda de les peces finançarà projectes de l'ONG Ajuda Directa. Els artistes són un dels col·lectius vulnerables a qui també afecta la crisi econòmica, però això no impedeix que s'involucrin en causes solidàries. L'Associació d'Artistes Visuals de Terrassa ha inaugurat dissabte l'exposició col·lectiva Format Domèstic a la Casa Soler i Palet, que es celebra per segon any consecutiu gràcies al suport de l'Ajuntament. Diversos artistes terrassencs, professionals o amateurs, han presentat les seves obres en un suport rodó de 18 centímetres de diàmetre de forma desinteressada. La consigna és totalment lliure. Tothom doncs, pot portar l'obra que consideri oportuna. Pensem que és un èxit perquè aquest any pràcticament hem superat la centena d'artistes amb més de 170 o 180 obres i pensem doncs, que una mica la iniciativa, la idea, doncs està molt ben encaminada en aquesta segona edició que hem fet. Cada obra està a la venda per 30 euros i el 50% dels diners recaptats es destinen a l'ONG Ajuda Directa. Són obres d'artistes aquí reconeguts, vull dir que hi ha butxaca per tothom, perquè a 30 euros tothom pot comprar-la, i el més important, almenys encara a nosaltres, és que els diners que ens puguin aportar, tot això anirà per al projecte local d'aquí de Terrassa que estem fent d'ajuda a famílies que les portem mes tras mes un lot de menjar i que, bueno, que lo intentem pues, que aquesta dificultat que avui en dia es dona i que hi ha tantes i tantes famílies que lo estan patint, pues que almenys sigui més lleu. No? Totes les obres estaran exposades fins al 3 de juny i es poden reservar allà mateix.
L'Associació d'Artistes Visuals també participarà el 18 de maig als tallers oberts de Terrassa, en què el públic pot visitar com treballen els artistes en la creació de les seves obres. La Galeria del Centre Cultural Social acull fins aquest dijous una exposició amb les obres seleccionades en la 5a edició del Premi de Pintura Flors de Maig. Amb imatges d'aquesta mostra ens acomiadem avui. La informació continua al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Gràcies per la seva atenció, que acabin de passar una bona tarda. Fins demà.